escola de l'IES Bellaguarda. Si estiguérem en un curs habitual, segurament avui estaríeu fent una visita essencial al nostre centre. Com ara no és possible, hem volgut fer aquest petit vídeo per a donar-vos la benvinguda. Tenim moltes ganes de conèixer-vos i esperem que en setembre podem tindre una nova normalitat i que estigueu tots molt a gust ací i que passeu molt feliços els propers 4 cursos. Salutacions! En la Cap d'Estudis d'Altea la Vella i us presente l'aula d'informàtica, on ja sabeu que en qualsevol assignatura, tant en ciències, en biologia, matemàtiques, en llengües, podeu vindre ací a fer activitats i també, com a alumnes de primer d'ESO, teniu la possibilitat d'agafar-la com a optativa. Així com heu capte d'ordinadors per a fer activitats interactives i ahí teniu la pàgina web de l'institut. Soc bé al Cap d'Estudis del Taquinari. Això és el gimnàs de l'IES Bellaguarda, on farem moltes activitats amb els vostres mestres d'Educació Física. Hola, soc Vicent, mestre d'Educació Física i cap d'Estudis del Garganes. Bé, estem així a l'institut, estem al pati, així passareu molt de temps. La veritat és que és un lloc que vos agradarà. Jo tinc uns grans records de mestre i d'alumne que també he vingut així. Eixa és la porta d'entrar i així estan els edificis on passareu moltíssimes hores. La veritat és que sí, Hola a totes i a tots, jo soc Paqui González, soc la coordinadora de l'ESO i a més dono classes de valencià a alumnes de primer i de segon de l'ESO. Pront ens veurem ací i vos explicarem un munt de coses sobre el nostre funcionament. Adeu! Hola, soc Maite Lloret, la cap d'estudis del Bellaguarda i vos esperem en setembre a tots ací. Adéu! Hola, jo soc Araïssa i anava al col·legi de l'Olla. També volia dir-vos que jo el primer dia pensava que no anava a fer amics, però tot el contrari, he fet moltíssimes noves amistats, estic molt content. Jo volia dir-vos que no tingueu por, que és el primer dia, ho sé, però no tingueu por. És fàcil i no té res, perquè teniu moltíssimes ajudes, com aquesta xarra i les vostres famílies, i vosaltres sols teniu que centrar-vos en una cosa, estudiar. Adeu! Hola, soc Carla. I jo, Joan. Aneu a conèixer a molta gent. I nosaltres vam separar en 2 classes. La primera setmana estareu un poc nerviosos i es perdereu per l'institut, però després us acostumareu. No és difícil, l'únic que teniu que anar molt al dia. Tot anirà bé. Soc Briana, una antiga alumna del Garganes. Us parlo de la meva experiència a l'Insti. No teniu de què preocupar-vos. Clarament va ser un poc més difícil que sisè, però els professors us ajudaran sempre que li demaneu ajuda.
Encara que hi hagin més assignatures, us acostumbrareu de seguida. I si us separen dels vostres amics, segur que fareu altres nous, perquè hi ha diferents tipus de persones per a cada gust. Espero haver-vos ajudat. Molt ànim. Jo sóc Marina Carbona i jo l'any passat vaig entrar a primer de l'ESO i el primer dia tenia molta por perquè, no sé, com era la primera volta que entrava a primer de l'ESO, pues tenia la cosa de ai, va passar-me algo, però no, la veritat és que està molt xulo i sempre n'hi ha algú que t'ajude i si no és de l'institut no passa res, que està la teva família, els teus amics i tu tranquil o tranquil·la que va eixir molt bé i els professors la veritat que són molt bons.